I ara els presentem a Gemma. Jo no la conec massa, només una miqueta, perquè Elena i Nekane m'han posat sobre la pista, m'han cridat l'atenció i m'han fet tindre curiositat sobre aquesta deessa tan especial. I és que en la recta final del nostre programa de dimecres, com és habitual, estan Elena i Nekane. Com és habitual, però la setmana passada no estaven i l'anterior només va vindre Elena, no us podeu imaginar la de telefonades, mails i de tot, preguntant, però que no venen, però... Que sí, ja estan així. Estem així, Elena i Nekane. Estava una miqueta patxutxa, estic ja millor, eh? I gràcies per preguntar a tota la gent què me passa, de veritat. I veniu en la deessa Gemanjá, m'han ensenyat a pronunciar-ho bé, perquè jo deia Gemanjá. No, és Gemanjá. Gemanjá. I el dia gran d'ella va ser ahir, no? Sí, el dia d'ella va ser ahir i se pot fer el ritual durant tota la setmana, o sigui que la gent que estigui veient-nos i vulgui fer-li una petició a Gemanjá, que és la Verge del Mar, doncs encara està temps d'anar i portar-li l'ofrenda al mar. Qui és Gemanjá? Això no me preguntaria a Nekane des de quan la coneixia o des de quan la... Doncs jo la conec més de 20 anys, a Gemanjá. Que fa molts anys que treballem amb ella, que és la meva diosa, com tu dius, i que l'adoro i que tots els dies jo li fiqui. Com ahir era el dia d'ella, perquè n'hi ha un refrán que diu primero hace día, segundo Santa María, hoy mañana, i Sant Blas és l'altre dia. O sigui que avui és Sant Blas. I ahir era el dia de Gemanjá i jo al migdia vaig anar a fer, com tots els anys, el ritual a Gemanjá portant-li flors a la platja. I la vela blavetant cessa. Per supost. El que toca, anem a contar-ho, que havia interrompit a Elena. No, dic que és una deïtat ioruba, dels oritxes, això va néixer en Àfrica, és com una religió que hi ha en Àfrica, i d'ahir se va, tots els esclaus que portaven a Amèrica, allí van començar a treballar més, i avui en dia és el lloc on més se treballa els oritxes. Té l'origen Àfrica, però on més avui en dia té seguidors, diguem-ne més. Sí, on més fervor n'hi ha ara és sobretot a Sud-amèrica, però des de Brasil, des de Cuba. A Cuba seria la Verge de Regla, que aquí també hi ha puestos d'Andalusia, que també se la venere. La Rocío Jurado, a ella que no li tocaran subir en de Regla, que tanto venerava. I tanto. I després, a altres puestos seria la Gemanjá o Virgen del Valle, perquè sempre n'hi ha una correspondència entre els iorubes i la religió catòlica. Sempre n'hi ha alguna similitud. I qui seria? Doncs és la mare, diguem, de tots els oritxes. És la mare de Xangó. Sí, ja de per si, de veritat. Iorubes i Xangó són deïtats, també? Sí, moltes vegades han parlat la de Xangó. La mare dels altres déus. Sí. Si no directa, indirectament, perquè és la que domina, la que cuida, la que es protegeix i una miqueta la que porta el mando. A què tipus de peticions? Doncs com és, diguem, la mare, doncs és la petició, tot el que sigui, a les dones, als xiquets, als recent nascut, peticions de salut, d'amor, tot el que li demanaries a una mare com que te vol ajudar, doncs això se li demana. Se li parla. A on se li fan les ofrendes? Doncs a la mar, perquè ella és la reina del mar, la que domina tot el que hi ha des del mar. La figura és moníssima. És moníssima. De fet, m'has començat la secció en un primer plano. Jo la tinc a casa, en el despatx, la tenim aixina de gran, i té la seva flor, la seva copeta de licor, li agrada molt la copeta de licor dolça. O sigui que moscatè... Això tots els iorubes, eh? I a tots. A tots els agrada la misteleta. I el que més l'agrada és el xampany. O sigui, una copeta de xampany davant d'ella. Sí, té molt gust, eh? Així ho deixarem en cava. Veig que l'entorn d'ella és tot colorit en blaus. Sí, perquè és el mar, és l'aigua. Entonces és o blanc, però així la tauleta ja era blanca, o blanc o blau. Blanc seria perquè reflexe, perquè l'aigua ha d'estar clara, i tot el que són variacions de blau. A tots els ancestors tenen un palo i un collar. El collar que té Gemanjá és en comptes blancs i blau. Sempre en cada tres, blanc i blau. Nosaltres li hem portat una pulsereta blava. Què ofrendes se li fan? Si la tens a casa, se li posen coses que li agradarien a una dona. Té pulseres, té collars de perles, la meva, la nostra, la tinc super arreglada, té la seva copa. Com complements femenins? Com complements femenins, el perfume. No massa ostentós, però sí el que li agradaria a una dona. No, perquè no vol ostentació, ella vol tot molt normal, no? És senzill, però amb bon gust, no? Diu que com les mares, que tenen... Són molt bones, molt cuidadores, però també molt de gènere. Entonces, n'hi ha que cuidar-les perquè te donin... Ja lo dice esa gran filósofa contemporánea, yo por mi niña mato! ¡Mato! La contemporánea, Dios! Ai, per favor, que bona ha sigut això. Però és veritat que... I la dona més pacífica del món per defensar a un fill o una filla, treu una llopa. Però jo crec que totes, eh? Tenim ahí... Sí, que no m'ho restoquen els fills. Gemanjá seria així. Durant tot l'any se li poden fer tot tipus de rituals, tant si demanes com després si aconseguissis alguna cosa oferir-lo. Hi ha una pel·lícula de Penélope Cruz
que a mi m'ha pareix curiosa, i ella és una cuinera brasileña que està enamorada i no li fan cas el xic que ella vol. Entonces comença a fer-li treballs a Llemanjà. Ara diuen que te portava a la platja, que veletes li portava, li donava que menjar, diguem, al mar, li posava allí el que necessitava, i Llemanjà li va donar el poder de que el conquistaria a través de lo que ella feia, que és menjar. Entonces, en ese poder, i ja no només s'enamorava el seu, sinó que ella tot el que tocava després li entrava per tots els puestos i enamorava a tot el món. Recomano la pel·lícula que se diu Mujeres Arriba, no? Ella va aconseguir lo més de lo més. Pues el ritual que li fe, ve a cuento de que el ritual que li fe era a Llemanjà, i ahí, com és una pel·lícula en inspiració sud-americana, pues donen a veure que li tenen molta devoció i que, a més, ajuda a muntó. És molt forta. Jo li diré molt. Jo, de veritat, que li tinc a ella i a Xangó, són dels iorubes, dels 12 que n'hi ha. És els dos que més m'estime, els vull a tots, però i Llemanjà, quan tinc alguna angústia, me'n vaig corrent si li ho dic i m'escolta. A vegades costa, no te penses. Això és com tot. Jo, en una ocasió, li vaig demanar una cosa important i me la va donar, me la va concedir. Entonces li vaig comprar un anell d'or blanc en tres perletes blaves. I l'ha ficat com a agraïment. I la té, ficant la caroneta. O sigui, la Llemanjà, a aquesta li falta una esteleta que porta damunt una estrella. I a caigut no l'encontrem. Entonces, agarrar a la coroneta, té l'anell, i jo li llimpio, li fico tots els dies. Està guapíssima en la seva coroneta, que és un anell d'or. Si no entens mal, hi ha uns rituals que se li poden fer al llarg de tot l'any. Sí. Uns altres que serien més específics des de la setmana, perquè és la seva setmana. Claro. I en qualsevol cas, el ser per demanar-li coses relacionades amb les dones o la maternitat. El amor, maternitat, salut, algo... El que jo et dic, el que li demanaria és com que t'ajudarà una mare. El que li demanaria és una mare, sí, quan vas a ajudar amb una protecció, una ajuda, doncs el mateix. Què se li fa aquesta setmana? Doncs pots portar-li roses blanques, que el dia de Sant Joan també porten clavells blancs. En aquest cas serien o clavells o roses blanques. Però com les roses blanques no són... normalment no se troben fàcilment, se li porta clavells. Jo ahir vaig anar a fer el ritual, i són 7, eh? Ella és del número 7. És que sempre subratlleu molt això, han de ser números impars, com a mínim. Sí, impars, impars. I després ja... El número 7 és el número de la bona sort, dient que és el que obris... El 7 és el que obris en la numerologia, la porta al bé, això ho hem dit en altres ocasions. Així com el 6 diuen sempre que és el número més del dimoni, el 7 seria el del bé, el d'obrir tot. Per això quasi sempre són coses impars. I una cosa, perdona, Helena, una cosa molt important és que quan vas a fer el ritual a la platja, que has d'anar a la platja a fer-lo, doncs si se minxen seguida, si la mar agarra els clavells o les roses i les agarren seguides i les fica per a dins, és que ella necessita aquestes flors, necessita l'ofrenda. Si te la rechaça i te ho porta molt cap a fora, no és igual. Jo ahir vaig tirar i només me va tornar dos. Els altres se'n van anar i no es vaig veure ja. I això que la platja està tranquil·la, o sigui, no està revoltosa. Com diem sempre, és molt important la forma en què vestim en el moment de fer rituals. Tant el que fas a casa com si vas al mar. No pots anar ni de fos, ni aquelles botes altes molt aparatoses. Jo no vaig sense adequar per fer un ritual. No, tu ara no. Perquè el de negre expulsa i les botes. No ha de ser més blancs i colors de llum. I quan se li fa l'ofrenda... Llum. Molta llum i no has de posar les mans ni aixina ni al bolsillo. Te fiques dreta i les mans davant. O sigui, has de portar les manetes davant perquè ella t'abraça i tu has d'anar en plegària. O sigui, que això és molt important també, no que estigues allà davant, fica't les mans al bolsillo, rascat el cap. No, has d'estar en el que estàs. I la vela, com a la platja no se pot portar una vela, perquè te l'apaga l'aire en seguida, doncs això se fica en casa. I ha de ser un veló d'aixòs gran, segons la petició, o una veleta blava xicoteta. Hi ha les tres medides de veles, depenent del que vols aconseguir, se li posa una o una altra. Parlem del ritual, contem una miqueta el que necessitem i com si anàrem a fer-lo. A casa posaríem una veleta al costat o de la imatge, i si no tenim imatge, una estampeta com ha portat baix el de Sant Blai. O la imatge de Llemanjà o una estampeta de Llemanjà. Està a la baix de l'aire, o sigui, està estabelat. I després se li pot posar el que diem, això és fijo, cosetes boniques, un collar, una pulsereta, un espill, que també els agrada molt l'espill. I a la platja que portem una bandejeta on haurem posat flors, fruta natural. Flors blanques? Flors blanques, fruta natural. La blanca és més per a salut i si volem demanar llum, si vols demanar amor o alguna cosa més passió, seria flors de color rosa i roig.
Entonces, li fas allí... O sigui, com... el color de les flors depenent de lo que li demanem a ella. Que, que no tens molt clar que vols demanar-li un... que me vagin millor les coses, però li fas un buquet en diversos colors, en tal... Una cistelleta. Sí, una bandejeta, sí. Una cistelleta, que sigui biodegradable, ho dic sempre, perquè si no ho tens que deixar al mar i no pots anar no a brutar-lo. Té que ser biodegradable, no res de plàstic ni res d'això. Doncs pues un buquet en diversos colors. I si dius, bueno, vull llum, vull obrir-me camins, doncs pues que predomine el blanc. Vale. Se li posa fruta, fruta natural. I se li pot posar algun cereal, alguna armeleta. Li agraden molt els caramelos, que jo sempre té una assistència de menta, no. No. De menta no, caramelos dolcets, caramelos de fruta, que a d'ella la fruta l'agrada molt, que no piquen, que no piquen. Aquello de los picantes, com direm ara després per a Sant Blai, los picosos per a la garganta, a esta no li agrada. No, li agrada, no li agrada. Té que ser coses dolcetes, o de xocolata, caramelos, algun bombó, coses aixina. I n'hi ha gent que m'ho ha preguntat, per lo menos a mi sí que m'ho han preguntat, que se li rece, perquè és ioruba. Entonces, com ha dit antes Elena, és el mateix, és la Virgen de Regla o la Virgen del Valle. I d'un paral·lelisme. És un paral·lelisme i res més, no? Entonces, lo que se li té que... Si tu tens fe, li pots resar un Padre Nostre o li pots resar un credo, lo que tu sàpigues, i si no, pues li dius que no saps resar i li fas la petició exactament igual. És que en moltes ocasions nosaltres enviem o manem algun ritual i li dona l'oració. I molta gent o no la sap llegir... Té una oració molt bonica, o és massa complicada. Llavors se posen a dir, és que... Si no ho estàs fent en fe, té igual que llisques. No, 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 això no. Que la Bíblia en verso, no. És que no estàs demanant-lo. Entonces, jo m'estime més... Para si tens... que digues lo que necessites sí, lo que en autenticitat. Exacte, de veritat. O que reces algo Mosatros que te sàpies... Nosaltres moltes que vegades li diem... Que ve. No reses, jo ho tinc clar, no res com les ves dudoses, és que l'oració... O se posen nervioses. Sí, no, no, no reseu res, simplement feu petició, lo que vos isque del cor i ja està. Que... Pues en ixa cistelleta o en ixa safata, en ixes floretes, això... Que... I... Eu tires cavadors cap a la mar. Cap a la mar. Sí. Que entre a mar. I és mentrestant que has de resar o sí, com? Sí, vale. I a més si vols, te quedes, sí. Encara, te quedes un rato d'allí o bé assentadeta quan ja acaba el ritual, de moment dreta per fer-lo tot. I després te pots assentar allí a la platja i veure com evoluciona i demanant-li en tota la teua fe, quedant en aquest moment de tranquil·litat, d'empatia entre el que és la naturalesa i tu mateixa. Jo és que pareix que la senc. A més, sí. Notaràs com, diem un dia en l'arbre que veus la llum, ahí notaràs com te penetra la pau de la platja, del mar, i sa relajació, i t'oblides de tot el que hi ha al voltant. Va molt bé fer-lo, encara que no demanes res específic, sí per a bé, perquè les coses... Jo, de totes les maneres, la visite tots els mesos, eh? Jo tots els quarts crescents me'n vaig a la platja a visitar a Llemanyà. I porto el seu litro de llet, i li fico a la mar, que se la xupre enseguida, o sigui, és... Jo no entro molt a dins per no banyar-me, ara a l'estiu sí que entro descalça, però ara per no banyar-me. Pues encara que estigui com d'ací on estàs tu, o més, ve una ola i s'emporta la llet. Ho tinc claríssim. Sí, sí, sí. Però jo pensant, en el de rituals que fas, dic, però aquesta dona no pare. No pare, no pare, no pare, no pare, no pare, no pare, no pare. Som un xou. Bueno, això... Però és allò de, el que està amb vosaltres, dir, no preguntes, perquè si no... Ja te llevaran, ja no preguntes. Que arriben a casa, obrissin un armari i veuen quatre fulles allí seques, que van a la seu i veuen... Ni toques ni preguntes. Que veuen la ximenea de llenya plena de veles i coses. Tranquil·litat. És que ja no pregunta ningú. No pregunta. Mon pare, que és més major, ve, perdona, ve i se sente, dinem al migdia a la cuina, quan estem més soles nosaltres, i se senti darrere del dia en quatre o cinc veles enceses. Mai pregunte. Ell també creu igual que nosaltres. Sí. Ell creu. Hem parlat de que ahir va ser el dia de Llemanjà i al llarg d'esta setmana se pot dur a terme este ritual a la platja. I a casa també hem de fer alguna cosa? Sí, el que diria, que si tenim l'estampeta, posar-li al costat d'una veleta blava. Les veletes són molt importants, quasi tot ho adorem en una veleta, perquè és el que eleve totes les plegàries o tot el que volem, ho eleve cap amunt, igual que l'incienso. Entonces es bo posar sempre a casa incienso i alguna veleta demanant o oferint. Hem explicat tot el de Llemanjà? Ja hem acabat, en Llemanjà. La tenim. Passem a Sant Blai. És ben guapa. És preciosa, la veritat que sí. És molt bonica. I després de Llemanjà... Perdona, si vos doneu compte, en el que és la peaneta que porta, és l'aigua, la mar, i en les roses. Veus roses? Ahí estan el roig i rosa, que diu Elena. T'has donat compte, no? Esa peaneta és ella i cinc de l'aigua. O sigui que està passejant.
Bueno, pues ya tractar el tema de Yemanjá, el día va a ser a ir y a partir y tota aquesta setmana pot fer este ritual, o si des de Bosio, pues sempre en casa. Va ser Massamalai, que és avui el seu dia. Patró del mal de gola i de coll i de sotorrino. De sotorrino, laringòlogos. I té un perquè, claro, perquè com és el de la gola, pues se li fan les... A més, és patró i és molt venenada a molts puestos i Borriana és un dels pobles que fan la festa. Així que felicitats a Borriana en festes. Torrent, en València, també. I el que és la ciutat de València també, i especialment a Russafa. A més, allí fan una... Unes galletes. Sí, fan una missa molt important i donen a tots els feligresos una bosseta amb unes galletetes que estan beneïdes, sí, i te les menges i diu que així durant tot l'any tindràs la gola estupendament. I te sabies el refrán com era? Sí, és que és molt graciós. Sembla i gloriós. És en valencià, no? És en castellà, eh? Sembla i gloriós, deixa el xiquet i emporta'l de tos. Mira, sembla i, per amor de Déu, que jo sempre estic tossint. Sempre estàs tot això. Això té que ser el meu, perquè jo sempre estic afectada de la gola. Doncs hi ha diversos trucos per a sembla i un d'ells és agarrar dos veletes, enceses, untaetes en oli d'oliva, perquè seria la imitació del que seria la gola quan la tenim amb un to irritat, o bé són angines, o bé afònica, o bé se t'ha agarrat alguna cosa que dius, m'ha entrat una tos, que no sé, pot ser diverses patologies, agarres una veleta, la untes en oli d'oliva i te fas la senyal de la creu doble. I després l'encens la dissa i diu, per l'amor de Déu, també és en Blai, que se me'n vaig de tot això i m'entre la salut. I quan s'acaba de cremar, que dura unes 4 horetes, pareix que trobes millor, algo de milloria. Ella en aquest moment, en la nostra casa, està en marxa la vela, a Sant Blai, tots els anys. Sí, claro. I a nosaltres ens porten les galletetes de Sant Blai, molt les mengem. Sí, sí, sí. Perquè jo sempre dic que el que xarre, Déu de tant en quant me castiga que dice descansa la humanitat i me queda fònica. Jo crec que també és això. Jo crec que el meu és un càstig també per parlar ara. Sigues per parlar ara. Que ara el punt dèbil i això. I hi ha altres rituals, depèn del poble, però bàsicament se li passa un osset o un oliet per el mantó del sant i després te'l poses, si és l'osset penjat, o l'oliet benedit i també te fas la creu doble. Això ho ha vist a Torrent. Bueno, tinc una molta amiga de Torrent que m'ho regala tots els anys. I això va molt bé. I una altra cosa, no és precís que sigui ara Sant Blai, és perquè com és el dia del sant, a molts llocs te deixen entrar, tocar-lo, passar-li, i durant la resta de l'any moltes vegades és difícil. Llavors, també és la persona que patís més de la gola, tant d'angines, que són més propenso, hi ha gent per a tot. I d'afonia, perquè jo tinc a 2x3 afonia. Doncs agarres un mocadoret i li passes pel manto, i aquest mocadoret ja no el llaves, el tens sempre com a la bendició, i quan estàs una miqueta malament de la gola, te'n poses aquest mocadoret. Tu diràs, al final de l'any com estarà? Doncs és per a lo que és. Doncs a l'altre any passes un altre mocador per el mant i se'l retires. El llaves, però és perquè està beneït i està passat. Home, si tens la possibilitat que durant l'any se pot passar diverses vegades, doncs bé, però n'hi ha llocs que no. Entonces no se poden desplaçar, doncs el dia del sant el passes i el tens ja beneït. I com quasi tots aquests sants, era metge. Entonces hi ha gent que es paganos diuen, claro, si era metge no va fer miracle, o que va fer és curar-lo. No, no. Però se li atribuïssen, bàsicament, això era un metge de l'antiguitat, va arribar a bisbe, i se li atribuïs això perquè diu que quan ja el van prendre per a matar-lo, anà ell esposat i tot, per ser catòlic, i una dona en un xiquet xicotet que se li havia agarrat una espineta ahí, i el pobre ja estava de fer dies que s'ofegava, que estava ja molt malament, el va tocar i vas començar a... a resar en molta fe, perquè la dona li diu, és l'únic que tinc, no tinc més fills, ni marit, ni tinc res. I el va curar a través de l'espineta i a partir d'ahí se li atribuís això. Moltes vegades hi ha santes que estan en la mà aixina o en la maneta aixina. Pot ser de les dues maneres. I es cava la gola. Sant Blai està aixina, quasi entremig de... Sí, ahí, exactament. Lo del mocadoret és molt bonico. I, a més, això, el que més i el que menys, sempre té algun problemeta d'això, de gola i de constipat. Doncs ala, a Sant Blai. Exacte, més val tindre el de cara. Sí, més val, més val. Bueno, pues rituals d'estos dies, dies de festa de Yemanjá, dies de festa de Sant Blai, en concret, avui, avui és el dia que se pot passar pel manto i tal, però imagina que Sant Blai se li pot tindre fer sempre i encendre-li la veleta quan considere. És que se'n va ser a Borriana, que està propet, i quan estigui l'església oberta, el tenen allí, en la pena per fer-li la professó, i tota esta setmana estarà el santet exposat allí, que vagin i que ho passen, o sigui que tampoc està tan lluny. Sí, se pot fer sempre. Nosaltres diem el dia que toque, i això... El dia que toque, però és que tinga més força. Bueno, no sé si té més força. Bueno, és el dia de la festa. És la festa, perquè tal dia com avui va ser quan el van matar. Entonces se conmemora a partir d'aquesta fecha. Normalment, tots els martis i tots els sants se celebra la festa el dia que els han mort. Sí, perquè el dia que naixen és més difícil. Sempre se commemore el dia que els sacrifiquen o que els maten, sí. Ui, jo vull un vostès.
diferents, però en cosetes en comú. Sí, sí, sí. Al final, sí. El que volem de totes aquestes coses és que ens ajuden en algo, sentir-nos millor, que les coses vagin progressant, i això diríem que són els instruments. Perquè en la vida n'hi ha baixons molt forts, i si no tens fe en algo, moriríem de pena. La fe en algo te dona força, tu també. Te dona força, per, claro que sí. I dius, si t'arrimes a Llemanyà o a Sant Blai o al Sant que sigui. Ahir vas llegir algo que m'ha fet molta gràcia, que diu, la fe no és creure en lo que no veus, és creure en els homes després de veure tot lo que fan. Pues, també, ai, sí, va, que veritat, gran de frase. Moltíssim. Que veritat. Dius, si seguim creent en això, no tenim que creure en aquestes coses, però claro evidentment que sí. És a mi la vida sempre té un component màgic, d'alguna manera. Sí, que sí. Sí, sí, sí. I quan ho has comprovat, perquè exacte. A mi m'encanta quan s'arrimen i te diuen és que jo no crec en això, però... Però... Pues allà en el fons... Tots creuen. Tots. Forma part de la nostra forma de vida. Tu dius... Sí, no, però, que és molt difícil. Però has sentit a vegades que n'hi ha persones que te diuen jo no crec en res, jo soc ateo per de naixement, vamos, és que no vull saber res. I se veuen en un apur, ai, mare de Déu, senyor, ai, Déu meu. A veure... Tu creus o no creus? Ai, és un dir popular? No, no, no. Que va, que va. Creu tot el món. Allà en el fons, no. I per això dic que quan veus que alguna cosa has demanat i funciona, dius, mira, doncs per si o per no jo vaig a fer-lo, perquè sempre me va bé. Ai, és que se m'oblida que antes us volia preguntar, quan esteu parlant de lo de la copeta, posar-li l'any de menjar o tal, això se fa com ho vau explicar l'altra volta? Se li fique, se dice que vaig a consumir... Sí, sí, clar, clar. De quart creixent en quart creixent. Antes volia preguntar-ho. Jo normalment sempre faig el ritual i les dones els yorubes en la lluna creixent, quan és quart creixent. Però si tu li fas una petició a Llemanyà, el més normal és que li portes la copeta de cava davant, o moscatell o algo dolcet. Jo li agrada molt també el ron, el mel... que venen això, unes botelles de ron en mel que està dolç i boníssim. És molt bo, ja ve preparat, ja ve preparat. Entonces li fiques una copeta davant i el ritual que vulguis. Jo me'n vaig anar a Holanda a veure la meva neta i vaig portar per tots els yorubes, els vaig portar un... No, espera, que no me dic com se diu. Tulipanes. Tulipan. I a ella blau, a l'altre roig. O sigui, jo vaig portar una bossa en 12 tulipans, un per a cada un. Ella es va comprar i ella es carregar. Que no és el mateix. Ella va fer de portadora, però també li ho han agraït. I 125 bulbos de tulipan. Que ja estan ixint. Que no pensava. Ui, estic així de la pressa. Que bonic. Estic les macetes a tope de tulipans. Que bonic. Molt boniques, de veritat. Són delicats, diuen, no? Pues m'han eixit preciosos, tiesos ahí, més bonicos. Conforme es plantava, jo anava dient, en la maceta, com no m'eixquen, com no m'eixquen. 125, que es vaig contar, Bueno, així estem xerrant, nosaltres com si estiguem en casa. Estem de xatxara. I ens faltava també fer un repasset als signes del zodiac. Molt breument. Tranquil·la, que anem relacionats amb la salut. Sí. No, la relació de cada signe amb la salut. Saps què passa? Aquesta setmana vull la salut, perquè de què parlarem la setmana que ve? De l'amor, que és el 14 de febrer. Vamos, és Sant Valentí. I si no el tenim, doncs també parlarem de l'amor, no? Vale, vale, estupendo. Però, clar, per això dic, esta setmana de què? Pues la que le dé l'amor. Pues yo voy a comentárselo a mi gata, que es un amor que tengo muy grande. O sea, que eso también es amor, ¿no? Home, ¿no? ¿Qué le voy a regalar a mi gato? ¿Qué le voy a regalar sí, a mi gato? Sí, sí, lo digo. También es amor. Bueno, els anys se ho tenen prou bé esta setmana. Ah, sí? Bueno, prou bé, no menos del tot. Mal. Tots tenen algo, perquè si no els portaria. Clar. Tots tenen algo. Els Aries sí molt bé, però no els aniria mal una revisió o una analítica, perquè com s'ha abusat estamos molt aquestes festes de nadalenques, i els agrae molt això, pues ells tindrien que ser fer alguna revisió, perquè vale. Probablement algun paràmetre no els eixirà massa bé. Els Tauro, Tauro també tenen que buscar un equilibri entre el que és físic i intel·lectual, perquè molts se dediquen més pues, a ser bons en la faena o a ser més intel·lectuals, o més psicològicament que físicament, pues, no, una mica de deport. O al contrari, esta setmana els Tauros tenen que buscar l'equilibri en la seva vida. Direm a lo llarg del mes, sense, d'acord? Vale? Els Géminis. Els Géminis estan baixers de defenses. No tenen res massa... És estos temps que no els van gens bé, i els constipatges sí que tenen que fer-li una petició a Sant Blai, perquè sempre estan com en la gola, que no acaben d'estar bé, i el congestió. Càncer. Els càncer, que tinguen cuidado en els dolços, perquè els agrada, els dolços, o les coses no massa sanes, perquè els poden agradar. I cuidar l'estómago, que seria el que tindran més delicats aquests dies. Allò de, ui, no sé què he fet, perquè tampoc m'ha passat i no m'acaba de trobar bé. Doncs això, alguna pastilleta per a l'estómago i cuidar-se en l'alimentació. És Leo. És Leo seria el seu temps de descans.
de que se ho prenguen en tranquil·litat, perquè em fa la sensació de que no dormen massa bé, que no descansen i després durant el dia estan tot el dia com mig atontats, zombis, que no acaben de trobar-se molt bé. Pues intentar descansar, que no és precís prendre pastilles, però sí no excitants ni coses a l'hora de gitar-se, perquè és el que es fa que no descansen prou bé. ¿Vale? Es però perquè s'excitant si fet una infusió neta relaxant. Sí, una valeriana. Ben sa, ben natural. I... una dormidina. Claro. I no una... una dormidina, diu. Una dormidina. Ai, ai, ai. Mira, aquestes coses. Una persona me diu, és que no duermo nada. Nada, és que ja, per la noche, és que m'acosto i no duermo. Jo si alguna vegada no pegue ui, de veritat... A l'altre dia estàs morta. No sóc persona, no, ja ho sé, ja ho sé. Ho duc però fatal. És que, claro, també t'has que agitar-te unes hores i tindre unes hores, però si t'excites, me dius que no duermo, ja que hora t'acostes, no, jo veo totes les sèries, tot el que ets en la tele, i a les 3 o a les 4 ja m'entra el sueñecito. A les 3 o les 4? Si no, vale. No pot ser. Però no. Això ha que tindre un equilibri, per lo menos, sí, durant la setmana. Que tinguen uns hàbits un saludables. Hàbit. És bo, sí. Bo tindre un hàbit. És Virgo. És Virgo malament del tot d'estan, però no sé si és que este temps pareix el dia de la marmota, que sempre està igual. Ai, sí, d'esta setmana, la marmota. Emocionalment estan com... perquè a ells els agrada molt l'estiu, entonces en hivern hivernen, però estan més tranquils i saben per què és. Ara és com si estigueren raros. Emocionalment raros. Entonces, i també el punt dèbil seria la zona també de l'estómac. És que el tetens també ho porta, t'ho dic en sèrio. Claro, si no plou, pues no s'emportes virus. Sí, claro, ens portaran mosquits d'aixòs també que va així i tindrem de tot, cruçant els dits, per l'amor de Déu. Vas a quedar-te embarazada? No tens riesgo. No. Esta sí que és bona. No te preocupes, que hasta ahí llega. Dos paracetamol i a correr. Bueno, ay, Mare Elena, por favor. Qué bona és. Un poco de formalitat. Los Libra. Va. Els Libra són un dels que millors van estar la fe de les creuetes, perquè els Libra esta setmana, molt bé, bona energia, agarraran il·lusions, poden tindre algun mal de cap, però no mal de cap per coses que cavilen, sinó la pressió atmosfèrica que no els va massa bé i tindre alguna jaqueca, però en general és dels signes que esta setmana més tranquil·lets i millor estan. Hi ha algo que els està fent tindre il·lusió. I això és molt bonic. A veure la setmana que ve perquè els Libra estan tan il·lusionats i no es fa mal res. Que bé. Val? Són bones notícies. Sí, la setmana que ve parlarem. Que no caigui, perquè això espera tot el mes. Els Escorpio. Els Escorpio fan esforços innecessaris. Jo soc més fort i jo alçaré això, o lleva, ja faig jo a l'altre, i això es pot passar factura, perquè poden quedar-se enganxats, articulacions, simplement perquè pareix que són més que ningú i n'hi ha que cuidar-se. Delegar, sí, que no alcen massa pesos, d'acord? El Sagitario. El Sagitario també, molt bé, ja s'hi ha posat, però en matisos, con matisos. La circulació. Que facin una miqueta de port, que així que estem a Castelló o als pobles, que vagin a la platja o a caminar pels camins, que els anirà molt bé. El que és tema de circulació en general. Això es pot anar molt bé. Sagitari han passat. Mos queda Capricornio. Els Capricornio també estan prou estables i els seus problemes seran més cervicals, la zona cervical i els lumbars, tot el que té que veure en l'esquena. Entonces els aniria bé algun massatge, d'això tots, però ells especialment perquè quan estàs més enganxat... Encara que no sigui Capricornio, jo també m'apunto. Poden tindre especialment alguna lumbàlgia, pot tindre algun enganxament... Tenen ahí el punt dèbil, una miqueta. Sí, el punt dèbil serà ese. Els Aquaris, pobres, aquestes són els que pitjor tenen esta setmana. És com si foren les pupes, no tenen res important. És que complissen anys, ara estan patxotes. És que no els agrada massa el de complir anys. Ells diuen, no és el signe que ho van contant, ui, que guai que soc... Aquario, no són. I és això, tindrien que fer-se una neteja. Mira, que passen per la tenda, o que vinguen i parlen, o que me toquen, però una neteja no els aniria malament, perquè és que realment no tenen res i van al metge, però no acaben de trobar-se bé. Quan no me fa mal això, me fa mal l'altre, quan no veig bé, quan no... Són les pupes, tenen moltes cosetes. Tenen moltes segles, ai. O tropeçonets, o mira, m'ha fet mal en això... No acaben de trobar-se. És una miqueta físic i una miqueta de negativitat. Com que, ala, ha fet una limpieza en aquests moments que, a més, estem en el seu mes. I molt bé de prego, o sigui, que no patisquen, que no... Que no s'arruïnen, me vaig anar a pensar. Me vaig cavallar i me fan... No. I ja estem llevats. Un poal d'aigua damunt. I els Piscis també. Els Piscis no estan malets ni res d'això i els anirien bé les teràpies alternatives, tant en l'alimentació com fer ioga, fer coses per a l'estrès. Mira, jo vull apuntar-me a ioga. Això és meravellós, vull anar allò, sí. Doncs ara, després m'ho contes. També els aniria bé i prendre alguna vitamina. Són molt dissaig per a ells mateixos, sempre se pensen que estan bé i se donen compte quan ja peguen el baixó total.
Entonces, això, teràpies, poc a poc, d'anar a cuidar-se, ser més naturals. I això els anirà molt bé, perquè són molt, molt interiors, molt bona gent, i li costa dir, ui, que mal he d'estir, ui. Pues no, que de vegades en quant també hi ha que dir-lo, i cuidar-se i deixar-se cuidar. Que se cuiden i que se... Això, cuidar-se i que se deixen cuidar. Muy que se deixen cuidar, vale? Pues això és el que hem de fer en la salut d'esta setmana. Pues és que bé. Tindré la secció, perquè tots els vostres fans estaven arrapant-se. I a més, tintetes. Bueno, pues ja sabem d'on encontrar-nos. Suposa que hi haurà així d'ahir. Ah, així d'ahir, mira, ara ho tens ahir. O sigui que sense cap problema, tots els dies estem al mateix lloc, com sempre, 20 tasses després. Al peu del canyó. Al peu del canyó. I esta setmana hem parlat més de salut, però la setmana que ve el protagonista serà l'amor. Amor, amor. Se tingue o no se tingue, l'amor està en l'aire. L'amor, sí. Claro que sí. Lo vi sin dier, que sí. Bueno, xiques, gràcies. A tu. I amb elles i amb el seu positivisme, que ja saben que en som fans, acabem el programa per avui. Demà les 9 tornem a estar juntes, així que passen bona nit. Ara ve crisi, torna Pablo Sebastià a la Televisió de Castelló. Estarem amb ell i el seu debat polític. I demà les 9 els esperem. Adéu.